Bon dia. Han tingut un dematí de cel tapat a tot l'arxipèlag i també amb precipitacions, en conjunt bastant minces. A més, avui, de moment, la temperatura no ha pujat. En aquests moments no arribem a 10 graus gairebé enlloc. En tenim 5 a Vall de Mossa, també 5 graus a Pollença. A poc, però la temperatura anirà pujant les properes hores. Comença la setmana amb inestabilitat i continuarà també amb temps bastant inestable i molt variable. Ara ho veurem, fem un repàs en quin temps tenim ara mateix i anant cap al nord de l'arxipèlag. Ara, a Mahó, com veiem, començant ja a tenir les primeres clarianes, amb una temperatura tan sols de 8 graus. El vent bufa de mestral, es fluix en conjunt i, com veiem, la humitat encara bastant elevada, del 81%. Però les primeres clarianes ja cap a Mahó. De Mahó, anant cap a Palma, com veiem, encara el cel bastant gris en aquest punt de ciutat. Cel gris, 9 graus ara mateix i també vent de component oest. I de Mallorca, anant cap a les Pitiuses. Aquest és el temps que tenim ara mateix a Sant Rafel. El cel encara bastant tapat, encara bastant carregat a l'interior d'Eivissa, amb una temperatura que no arriba als 9 graus. Encara molta fresca tot l'arxipèlag després d'aquest cap de setmana amb aquesta arribada d'aire fred. Vos heu mostrat moltes fotografies vostres aquests darrers dies, però avui vos mostrem un vídeo d'un vídeo aficionat d'imatges espectaculars. Des del Puig Tomí podem veure aquest agosarat practicant snowboard a la zona del Puig Tomí, al nord de Mallorca. Molts excursionistes que es van aventurar i a pujar en aquest cim, com veiem en aquesta imatge, amb importants gruixos, més de 40 centímetres. En alguns punts hi havia acumulat fins a 100 centímetres de neu. Com veiem, aquest agosarat snowboard que estava al nord de Mallorca i amb aquesta, aprofitant aquesta nevada. Veiem ara les imatges del satèl·lit Meteosat, aquesta borrasca que ens deixava aquestes precipitacions. La teníem avui de bon dematí, ja deixava precipitacions fins a 10 litres per metre quadrat a Vall de Mossa, 5 a Pollença, 4 litres a Eivissa o també a Menorca, al voltant de 1 i 2 litres per metre quadrat en conjunt, pluges de no hi ha importància. Però com veiem ja en aquesta hora, s'ha anat desfent, s'ha anat traslladant cap a l'interior de la Mediterrània i tindrem un cap vespre tranquil. Les properes hores que ha de passar, tindrem una situació encara una petita treva de tranquil·litat, però a partir ja de demà cap vespre es torna a acostar un front que quan arribi a la Mediterrània formarà una petita baixa i ens tornarà a afectar sobretot a partir de demà a darrera hora. Avui cap vespre tindrem una situació tranquil·la, de cel gairebé estirat, mig ennigulat, Eivissa i Formentera encara, ja sense precipitacions i també un temps molt variable, amb moltes clarianes, tant a Mallorca com a Menorca. Vent de component oest fluix i temperatura que no canvia, màximes de 10 graus. Demà de matí, situació marcada per molta tranquil·litat, moltes clarianes arreu de les illes. De moment, demà, la temperatura no canvia i tindrem molt domini de sol amb vent de ponent i la situació a la mà encara serà de maror. Però atenció, perquè el cap vespre sí que torna a canviar el temps. Com veiem, es acostarà aquest front, deixarà ja a darrera hora algunes tempestes i precipitacions que localment podran ser moderades demà a vespre i també la matinada de dimecres. Això sí, esperem una pujada del termòmetre. Demà ja màximes entre els 12 i els 13 graus. El vent sí que es reforçarà de llavors ja demà a darrera hora. El dematí, però, situació a la mar bastant tranquil·la, encara de matí de força 3 a 4 i situació marcada per la maror. I avui veiem com tindran la situació a tota Europa, perquè està dominat el temps per l'anticicló al nord i també al nord-est d'Europa. L'anticicló dominarà aquesta àrea i tindrem situació fora precipitacions, encara en temperatures de 5 graus negatius, per exemple, a Oslo, però sí que comencen a pujar les temperatures a tota l'àrea de les illes britàniques. Demà a Londres, per exemple, tindrem la situació marcada per temperatures ja positives, per al voltant de 3 graus, o també a Madrid. Atenció, precipitacions demà, però valors al voltant dels 9. Parlem ja de l'abans i, com dèiem, setmana marcada per la variabilitat. Atenció, perquè dimecres tornen a baixar les temperatures, a primera hora precipitacions, després més clarianes, però per dijous. La previsió indica que tornarem a tenir precipitacions i també tempestes localment moderades, fins i tot fortes. Divendres ja parlaríem de més clarianes. Setmana que es presenta molt variable, també amb precipitacions. Això sí, demà amb una lleugera pujada de la temperatura que farà que l'ambient sigui més suau. Bon dia.